Sí? Bé, bona tarda a tothom. Comencem l'acte de cloenda del 1050è aniversari de Sant Climent de Llobregat. Al gener del 2020 vàrem iniciar les diferents activitats que teníem programades per tot l'any, però les restriccions obligades del Covid van dificultar la seva realització d'alguns dels actes. Tot i així, hem fet una bona part dels actes programats i avui, al cap de 2 anys, fem la cloenda. El primer acte del 1050è el vam realitzar a l'església, un lloc emblemàtic al voltant del qual es van construir les primeres cases del poble i on durant segles i segles hi han passat tots els climentons i climentones, des del dia del bateig fins al dia de dir-los el darrer adéu. L'últim acte el fem en aquell lloc emblemàtic, en el Casal de Cultura, un espai transversal on en les darreres dècades la gent de Sant Climent ens hi apleguem per fer diferents activitats culturals i festives. El pas del temps comporta canvis i els llocs de trobada, com veieu, ja no són els mateixos. Començarem l'acte d'avui amb la intervenció de l'alcalde Isidre Sierra. Benvolguts i benvolgudes, bona tarda. Jo avui havia de fer la cloenda, però per temes hospitalaris de la família us hauré de fer els petits parlaments ara mateix i després hauré de marxar. Avui estàvem celebrant els actes de cloenda del 1050è aniversari des que tenim constància de l'existència del nostre poble. I al llarg d'aquests mesos de celebracions no hem fet amb unes circumstàncies que de ben segur no podríem haver imaginat només un any enrere. Aquesta no ha sigut la festa que esperàvem, però sí, precisament, ens ha ensenyat alguna cosa a la història, és que no podem saber el que ens vindrà demà i que els pobles s'enforteixen a mesura que van passant moments tan difícils i complicats com aquest. En tot cas, trobar-nos precisament en un moment històric com l'actual ha sigut un bon moment per pensar en tot el que ha succeït en aquests 10 segles i mig i en com hem anat canviant sense perdre l'essència de qui som. Els climentons i les climentones han passat per altres epidèmies, però també per guerres i per fam. També hem viscut èpoques de bonança i molts anys de tranquil·litat. I al cap i a la fi, aquí estem encara, ben contents de qui som. Estic content per la participació de totes les activitats fetes per la comissió organitzadora del 1050è aniversari. I aprofito aquest moment per felicitar i retre el nostre reconeixement per la feina feta. Moltes gràcies a totes i tots els que ho heu fet possible. Un fort aplaudiment per tots ells. Els actes fets han tingut com a protagonista des de la quitxalla de l'escola fins a la gent gran per recuperar la nostra història, passant per les nostres entitats, per la música, pels llibres, per la recerca i sense oblidar el nostre campanar romànic i els seus campaners. I també hem parlat de futur. Ahir va ser un exemple. I aquí vull aturar-me per deixar palesa la meva profunda preocupació pel canvi climàtic. Som un poble de pagesia, però cada cop menys, i ahir ho dèiem. Som un poble que vol i estima el seu entorn natural, però s'ha de gestionar perquè no desaparegui. Avui està a punt d'acabar la COP26 de Glasgow i encara a data d'avui, aquesta tarda, no han arribat a cap nou acord que faci veritables passes perquè els països puguin fer un camí real per descarbonitzar el nostre món, el nostre planeta. Avui en dia hem decidit no continuar amb la generació elèctrica provinent de centrals nuclears. Ho hem decidit, així ha sigut. Però
per substituir-les hem d'invertir en energies renovables. Us poso un exemple que escoltava avui a la ràdio. Dues dades. A Catalunya actualment hi ha 2.000 molins de vent. Doncs en necessitem 8.000 només per substituir a les nuclears. I després cal substituir també les energies provinents de combustibles fòssils. Com veieu, grans reptes de futur, millor dit, del present. I Sant Climent haurà de dir alguna cosa. Però per acabar, voldria tornar al nostre 1050è aniversari. Fa 50 anys no vam tenir l'oportunitat de celebrar el nostre mil·lenari i ara ho hem fet. La història del nostre poble inclouen tant les generacions que sempre han viscut en aquestes contrades com les persones que només porten uns anys entre nosaltres. Totes i cadascuna de les persones que han passat per Sant Climent han estat fonamentals i formen part de la nostra història compartida. La convicció i la perseverança dels climentons i les climentones ens ha portat a poder continuar amb aquest projecte de poble, per sobre de totes les dificultats. Gràcies per convidar-nos a mirar enrere i per seguir mirant endavant. I com deia una jove ahir, que estava entre nosaltres participant, estem aquí perquè ens agrada ser de Sant Climent. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé la jornada. La conferència que tancarà els actes del 1050è aniversari porta per títol Els reptes demogràfics i canvis socials, perspectives de futur, i anirà a càrrec de l'Albert Esteve i Pelós. L'Albert té un llarg currículum, és llicenciat en Geografia i Ciències Polítiques i és doctor en Demografia per la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és director del Centre d'Estudis Demogràfics, centre de referència a nivell europeu, és professor de la Pompeu Fabra i un dels experts més importants en demografia que tenim en el nostre país. Va fer la seva formació postdoctoral a l'Institut Nacional d'Estudis Demogràfics de París i a les universitats de Minnesota i de Princeton als Estats Units. És expert en temàtiques relacionades amb la demografia i, entre d'altres, ha fet estudis sobre els canvis demogràfics, l'envelliment i la salut, l'economia, la població ocupada i les desigualtats socials, el despoblament, la fecunditat i un llarg etcètera. I les conseqüències que tots aquests fenòmens tenen sobre la nostra vida quotidiana. Ha contribuït al desenvolupament d'infraestructures de recerca creant equips per recopilar bases de dades de més de 100 països de tot el món. Dades que diferents organismes nacionals i internacionals com l'INDESCAT, l'INE o les Nacions Unides utilitzen pels seus estudis. I també ha realitzat nombroses publicacions en revistes prestigioses. A nivell local, l'Albert ha estat una persona decisiva per recuperar i digitalitzar els documents de l'arxiu parroquial de Sant Climent, facilitant que la nostra població participés en un programa estatal de recollida de dades. Molts de vosaltres ja coneixeu l'Albert, ell és fill de Sant Climent, és una persona propera i tot i que sempre està enfeinat i viatja molt, cada any el veiem cantant caramelles o a vegades venent cireres a la plaça o disfrutant del sopar que a l'estiu els veïns del barri fem en el parc. L'Albert és una persona amb qui sempre pots comptar amb la seva col·laboració. És per això que volem agrair que avui siguis aquí. Moltes gràcies, Albert. Endavant i quan vulguis. Gràcies, alcalde, gràcies.
Se me sent si no l'agafo, és que és molt... Si parlo mitja hora amb això que fas... I així ens aniràs millor, Albert? Sí. Ara m'escolteu bé? Me sentiu bé o no? Sí o no? No? Me l'apropo més? A veure... No es pot tirar més cap aquí? I és que jo moc molt les mans quan parlo, i si tens de tenir un micro... A veure... Sí. Com un locutor de ràdio. Bueno, després d'aquesta presentació és com sortir de l'armari, perquè jo no m'havia declarat mai demògraf aquí a Sant Climent, i llavors avui per mi és un dia important, perquè... Ja ho sabem, Ho sabem. Ho sabies ja, però jo no he presumit mai gaire, la veritat. I jo deia que avui és un dia important per mi perquè avui ja no em puc autoproclamar demògraf universal, perquè jo he parlat a tot el món menys a Sant Climent de demografia. I jo realment, a partir d'Estret de Roques, ja quan veig Sant Boi, ja ho miro amb ulls de demògraf, i quan passo els bombers, però quan estic aquí a Sant Climent, bàsicament, a casa no parlem mai de demografia. Quan vaig a dinar a casa els meus pares el diumenge no es parla mai de demografia, amb els meus fills no he parlat mai de demografia, per tant, però fora d'aquí tot el dia parlo de demografia. Llavors, avui m'han convidat a fer aquesta petita intervenció que m'han donat uns 35 minuts i intentaré resumir una mica com està, què és la demografia, perquè sapigueu a què ens dediquem, i després demogràficament en quina situació estem. Estem parlant del canvi climàtic, que sabem que estan augmentant les temperatures arreu, però el canvi demogràfic no és menys important. I al final també m'he atrevit a calcular 4 números de quin futur demogràfic li espera a la gent de Sant Climent. De manera que, bueno, no la gent, he fet unes projeccions de població pels propers 1.000 anys. I llavors, això us ho dic ara perquè si no marxeu i us espereu als 30 minuts, que al final hi haurà una mica la sorpresa o el resultat d'aquests càlculs, que al final són càlculs que es poden manipular, i que no, vull dir que no us els podeu prendre molt en sèrio. La primera cosa que heu de saber quan parleu amb gent que ens dediquem a la ciència és que bàsicament el que fem és resumir dades que afecten a moltes persones, de manera que si avui dic que l'esperança de vida són 83 anys no vol dir que us moriu tots els 83 anys, sinó que això és el resultat de combinar moltes persones i vull dir que tots seran tendències, però que no intenteu veure en quin moment esteu perquè no funciona així, això. Dit això, deixeu-me només 3 o 4 minuts i us dic què és el que fem els demògrafs. Primer us ho diré en paraules una mica més tècniques i després ho direm en paraules més senzilles. Els demògrafs, diguem, som una disciplina del coneixement que està entre més o menys l'economia, la sociologia, l'estadística, etc. I el que fem és estudiar el que se'n diu l'estructura i la dinàmica de les poblacions. Què és l'estructura? L'estructura és el tamany d'una població, si som 8 milions, 10 milions, 40 milions d'habitants, i la distribució per edats, és a dir, si tota la gent és més gran, més jove, etc. I la dinàmica és com això canvia en el temps, com aquestes poblacions guanyen gent o com aquestes poblacions s'envelleixen. Per dir-ho de manera més planera, doncs, quan tu surts de casa, si trobes molta gent al carrer, doncs bàsicament és que és el tamany de la població, que és molt gran. Hi ha molts pobles en aquest país que surts i no trobes pràcticament a ningú, i d'altres sí que trobes molta gent. I després el que és la distribució per edats és quin tipus de gent hi trobes. En aquest cas a Sant Climent, doncs, si sortim i veiem molts més nanos corrent a la plaça que avis asseguts davant dels bancs de la Caixa, doncs vol dir que és una població més jove que envellida. Llavors, com ha anat això de la demografia? Doncs ja fa molts anys, que si ho mirem de manera molt genèrica, doncs cada vegada hi ha menys criatures que corren per les places i més gent gran assegudes als bancs. I això fa ja 50, 40 anys que ens està passant a Europa, ja comença a estar passant a la Xina, a la Índia, a molts països del món, doncs que hi ha aquest procés que es coneixem nosaltres com l'envelliment de les poblacions. És
És a dir, que cada vegada és més probable, o mai en la història de la humanitat, teníem una concentració de gent gran en relació amb la gent petita com la que tenim ara. Llavors això tindrà unes conseqüències, unes implicacions. Té unes causes, que és el que veurem ara, però també té unes conseqüències, i aquí és on hi ha gent que ha construït discursos com bastant alarmistes de què passarà en una societat on la gran majoria de les poblacions són poblacions envellides i grans. Llavors, per què hem arribat en aquesta situació d'aquest augment continuat de persones grans? Doncs hi ha un indicador, que és l'indicador estrella, que és el que nosaltres coneixem com l'esperança de vida. I l'esperança de vida el que és un càlcul que fem els demògrafs, això és un indicador que ens hem inventat els demògrafs, que el que diem és, tal com està avui en dia les condicions de vida, la mortalitat, la probabilitat de superar malalties, la incidència de les malalties, etc., doncs nosaltres calculem aproximadament que una persona que neix avui tindrà una perspectiva de vida d'uns 83 anys, o uns 84 anys. I aquesta és l'esperança de vida que tenim actualment. Això ha canviat molt i no hem estat sempre així. D'acord? En aquests ara us ensenyaré molts gràfics, però no cal, no sé si no els veureu gaire bé, però aquí, en els últims 100 anys, una persona que va néixer en aquest país, posem a l'any 1920, va néixer amb una esperança de vida de 40 anys, aproximadament. Avui en dia, en 100 anys, la nostra esperança de vida està als 83. Vol dir que en un segle hem guanyat 40 anys d'esperança de vida, cosa que és una gran, proesa a nivell de societat, guanyar en 100 anys 40 anys d'esperança de vida. Les bones notícies són que seguim guanyant esperança de vida i acostumem a guanyar esperança de vida de l'ordre de 2 anys i mig cada dècada. Ara estem creixent que, gràcies als avenços mèdics, que ens cuidem millor, que fem més cas al metge, tot, etc., doncs estem guanyant de l'ordre de 2 a 3 anys cada dècada. I això el que vol dir és que nosaltres, que cada setmana, no hem de pensar que ja ens queda una setmana menys per morir-nos, sinó que només ens queden 5 dies. És a dir, o que si ara jo parlo una hora, de fet només hem consumit uns 46 o 47 minuts del que us queda de la vida, no ha sigut una hora sencera. Perquè durant aquesta hora s'han produït avenços en el planeta que fan que ja han trobat alguna medicina, ja ha hagut algun avenç que ens allargarà o ens endarrerirà l'edat en la que teòricament ens tocaria morir-nos. Llavors, com nosaltres sabem que cada dècada guanyem entre 2 i 3 anys d'esperança de vida, tot i que ara l'esperança de vida és de 83 anys, nosaltres ja calculem que un nano o una nena que neixi avui en dia, com anirà passant el temps i anirà seguint beneficiant-se dels avenços, calculem que la meitat d'aquests nanos arribaran a complir 100 anys. La meitat. Per tant, és molt important que quan neixen les nostres criatures hem de pensar que la meitat d'aquestes criatures és molt probable que arribin a viure 100 anys. I que, per tant, no és el mateix organitzar-se una vida de 100 anys que una vida de 40. A efectes de formar-se, d'adquirir habitatge, de prendre decisions familiars, etc., no és el mateix muntar-se una vida de 100 anys que una vida de 40. I estem bastant convençuts que arribarem, molt probablement hi ha evidència, i no s'atura l'evidència, de que arribaran la meitat dels nanos que neixen avui a 100 anys. Clar, això fa que hi ha hagut històricament gent molt pessimista i diu no, nosaltres com a espècie no podem viure més de 70 anys o 60 anys. Això s'ha anat dient durant el segle XX. Però cada vegada que algú deia això ja hi havia alguna dada que ho superava.
I per tant ens anem quedant curts. L'altra bona notícia és no només que aquí a Espanya i a Catalunya creix l'esperança de vida a les velocitats, diguem, més ràpides del planeta, sinó que jo crec que es calcula, Nacions Unides també ho calcula, que probablement de l'any 2035-2040 Catalunya, Espanya, serà el país que tindrà l'esperança de vida més alta del planeta. Superarem els japonesos, probablement superarem els suïssos i ja fan els càlculs que serem el país, la societat, que té l'esperança de vida més elevada del planeta. I això sempre és una molt bona notícia. Mireu, en aquest gràfic, que és una mica complicat, però aquesta línia negra que veieu a dalt, això és des de 1900 al 2005. Fa 100 anys, la diferència d'esperança de vida que hi havia entre Espanya i el país que la tenia més gran era de 40 anys aproximadament. És a dir, nosaltres estàvem com 40 anys endarrerits del país o de la societat que tenia una esperança de vida més alta. I aquests punts de sota és la posició d'Espanya en cada moment. I ara ja els hem atrapat. I ara ja som nosaltres els capdavanters. I això és gràcies a la sanitat pública, és gràcies al nostre estil de vida, és gràcies, per exemple, que som un dels països amb unes taxes de vacunació més elevades d'Europa, molt més que els holandesos i altres. De manera que nosaltres creiem que l'aposta que ha fet aquesta societat per una sanitat pública, universal, etc., a diferència del que pots tenir als Estats Units o als altres llocs, doncs ha sigut beneficiosa per aquesta gran proesa que és l'esperança de vida nostra. I amb alguna altra característica que sorprèn els internacionals, que és que nosaltres, com a país, tenim una concentració de les edats de morir-nos molt semblants. És a dir, la mort està molt ben repartida entre nosaltres, bàsicament. I perquè en els altres països n'hi ha uns que viuen molt i els altres que no viuen tant. Però nosaltres està com molt apretadet i som el país que tenim menys dispersió a l'edat de morir-nos, és a dir, menys desigualtats. I això també és una dada curiosa de que aquest sistema crea relatives poques desigualtats entre la població perquè aconseguim que tots anem avançant i ens morim a edats més o menys semblants. La gran incògnita que tenim els demòcrates amb aquest tema és saber si realment hi ha un límit a l'edat de morir-nos. És a dir, hi ha gent que diu, mireu, per molt que ens cuidem, per molt que anem al metge, per molt que prenem vitamines, etc., el cos està programat, fins i tot en les millors condicions, en viure, jo què sé, 100 anys. I de 100 anys no es passa. L'únic que fem és aconseguir que cada vegada hi hagi més gent que hi arribi, però llavors hi haurà com un precipici que, tot caurà. I després hi ha altres que diuen, no, a mesura que aconseguim cuidar-nos i viure millor, etc., també aconseguim moure aquesta barrera als 100 anys. Hi ha com dues teories. Ara sembla que guanyen aquests últims, és a dir, que estem aconseguint... I ara han demostrat una cosa molt interessant, uns companys meus alemanys, que han agafat la gent de 115 anys i més. I han anat mirant amb quina velocitat es morien. Llavors s'han adonat que el risc de morir és el mateix amb 120 que amb 115. És a dir, que arriba una edat que ja la mort, diguem, no augmenta el risc de morir a partir d'aquella edat. Llavors estan com molt encuriosits per veure què passa en aquestes edats, en aquests límits que encara no hi hem arribat ningú de nosaltres, com és que el procés d'envelliment sembla que s'atura a partir dels 115 anys. Llavors això també és una cosa que s'hi estan dedicant molts diners per estudiar. De manera que l'augment de l'esperança de vida ha sigut un dels grans factors que ha fet que augmenti tot aquest canvi demogràfic de que hi hagi cada vegada gent més gran. Però perquè hi hagi aquest procés d'envelliment també hi ha hagut de passar una altra cosa, que és el tema de la fecunditat. Ara anem a la banda dels fills. És a dir, perquè a la gent que s'asseuen als bancs de la caixa sigui més nombrosa que la gent que corre pel pati, diguem, de l'escola, han de passar, una, que aquesta gent arribi a edats molt avançades i dos, que deixin de néixer criatures. I aquí també som un país de rècord. És a dir, nosaltres som un dels països que té l'esperança de vida més alta del planeta, probablement ho serem pel 2035-2040, l'any
país amb més esperança de vida, però també som de la societat menys fèrtils, menys fecundes del planeta. Nosaltres tenim molt pocs fills, comparat amb suecs, francesos, evidentment si ho comparem amb Àfrica o amb l'Índia, però no, si ens comparem amb països rics, som dels països rics que tenim menys fills. I això ha vingut donat per un procés molt... Està augmentant moltíssim el percentatge de dones que no tenen fills. Cap. Aquesta línia de color taronja és el percentatge de dones que no han tingut fills en funció de cada generació. A l'any 1910, de les dones nascudes a l'any 1910, aproximadament un 20% no van tenir fills. Un 20%, que és molt. Però aquestes dones, si feu els càlculs, els hi va tocar tenir fills a l'època de la Guerra Civil, etc. Llavors van quedar, moltes no es van emparellar, etc. En canvi, les dones de 1910 que van tenir fills en van tenir molts, 3 i mig de mitjana, més o menys. Vull dir que van compensar les que no en van tenir. Ara tenim una situació diferent. Ara arribem a una situació que nosaltres calculem que les dones que han nascut a l'any 1975, un 30% no serà mare. És un 30%. Això no s'havia vist mai. I crec que, excepte el Japó i nosaltres, seríem les dues societats del planeta on el percentatge de dones del 75 que no tindrà fills serà de les més altes. Això té unes implicacions molt grans a l'hora de la reproducció, diguem, si no tens fills, no tens nets, atura una mica la cadena de la construcció del parentiu, condiciona una mica la teva xarxa familiar quan et facis gran, condiciona també molt la transmissió del patrimoni, perquè ara s'està produint una cosa molt curiosa, que és que hi ha més gent a heredar és a dir, les herències no es reparteixen tant com abans. Llavors és com un embut, ara hi haurà persones que heredaran de 4 avis tota una persona. En funció de quina família caiguis, pot tocar la loteria, Llavors, hi pot generar desigualtats. Llavors, això també ho estem estudiant, la mecànica, com la caiguda de la fecunditat fa que es distribueixi menys la riquesa i, per tant, es pugui acumular la riquesa més. I ara, per exemple, això aniria en contra amb la idea de no taxar les herències. Perquè és veritat que ara estan heredant persones de 60-70 anys, hereden, perquè avui s'hereda molt tard, i aquestes sí que són bastants fills i se les reparteixen. Però quan els fills d'aquests de 60 heredin ja no se les repartiran tant. Llavors aquí s'haurà de mirar si és sostenible això de no seguir taxant la transmissió del patrimoni. El que està clar és que està augmentant molt, nivell de rècord, la gent que no, homes i dones que no tenen fills, i la fecunditat que tenim ara està al voltant de l'1,2. És a dir, cada dona genera, diguem, cada dona té en promig 1,2 fills, si fem la mitjana. Això no és suficient per mantenir-nos aquí. Perquè si ja, com els homes no ens podem reproduir, doncs necessitem que les dones en facin 2 per compensar quan la dona marxa i quan l'home marxa. I per tant, com a mínim se'n fan falta 2,05, 2,1 per aguantar la població. Si no es tenen aquests nivells, perdem, a la llarga perdem. Tot això s'ha traduït en una caiguda molt important del nombre de naixements. Aquesta és la línia que marca l'evolució dels naixements des de l'any 1870 fins a l'any 2016 aquí a Espanya. I veieu que a principis de segle ja naixien gairebé 700.000 persones anualment. El problema és que aquestes, com naixien amb una esperança de vida de 40 anys, doncs probablement el 30 o el 40% no eren vives als 10 anys. Ara bé, entre 1960 i 1975 es va produir aquí com una mena de miracle, que és el famós baby boom, que ja l'heu sentit a parlar, això del baby boom, que no és que naixessin més persones que les que van néixer el 1800 o el 1900, però van sobreviure, han sobreviscut pràcticament totes.
i la Seguretat Social té por que es jubilin pràcticament totes. I quan es jubilin pràcticament totes ja veureu que això tensionarà la tresoreria de la Seguretat Social d'una manera com no s'havia vist mai. I com podeu veure, a partir de l'any 1975 cauen en picat els naixements. Es va remuntar una mica quan els baby boomers, jo soc baby boomer, nascut a l'any 75, ens va tocar tenir fills, però com podeu veure, la remuntada, com no en vam tenir dos, si haguéssim tingut dos, hauríem arribat gairebé als 600 o 700.000 naixements una altra vegada. Però no hi vam arribar i ens vam quedar als 400.000 naixements, 400 i pico mil naixements a Espanya. Per tant, l'equació d'això està servida i què passarà en els propers anys? Doncs, no sé si ara heu llegit els diaris, però sovint parlen aquest any a Espanya i a Catalunya s'han mort més persones de les que han nascut. Llavors em truquen els periodistes. Albert, això que passa és un escàndol, que no pot ser. Dic, mireu, això és com el preu de la llum, ja no tornarà a baixar. Perquè ens esperen uns anys de traca i mocador amb el tema de la mortalitat. Però no perquè siguin males notícies, perquè l'esperança de vida està augmentant, l'esperança de vida en salut també està augmentant, però és que són molts. I llavors, aquesta línia de color taronja és l'evolució del nombre de defuncions que hi haurà a Espanya, que arribarà a 600 o 700.000 persones, més o menys per l'any 2050, 2070. I el de sota és l'evolució dels naixements. El de l'evolució dels naixements no està escrit, perquè això és més difícil de predir, depèn del comportament que tinguem i si en volem tenir més o menys. Però aquí hem fet 3 escenaris, un molt favorable. Imaginem-nos que tothom tingués 2 criatures, totes les dones tinguessin 2 criatures, o en tinguessin 1,5 o en tinguessin 1,2. En qualsevol dels 3 casos, durant el proper segle, la diferència entre el nombre de defuncions i el nombre de naixements seguirà creixent. Però és automàtic, és inèrcia, no es pot amagar això, és així i no passa res, però bueno, ho han de saber. Llavors, com és que amb tants pocs naixements hem crescut tant? Perquè, paradoxalment, les nostres xifres de naixements són molt baixes, però en canvi no hem deixat de créixer. Sant Climent ha crescut, Catalunya ha crescut, Espanya ha crescut, i bueno, ja ho sabem, la resposta és en les migracions. Vull dir, hem rebut entre l'any 2000 i l'any 2010 Espanya van entrar una xifra absoluta semblant a les persones que van entrar als Estats Units d'Amèrica. Vull dir, una intensitat immigratòria com no s'havia conegut en la història d'Espanya, diguem, primera que Espanya era un país més aviat exportador que importador. Vam anar a les Amèriques, després se'n van anar a Alemanya, França, Suïssa... Però veieu com la població estrangera, el pes de la població estrangera, ja arriba actualment, crec, a un 14 o un 15% del que és el conjunt de la població. I això ha sigut un impacte molt gran que, evidentment, ha generat tota una sèrie de canvis socials importants. El boom de la immigració es va donar entre l'any 2000 i l'any 2010. Llavors arriba la crisi i es va aturar de cop. I ara estàvem sortint de la crisi, ha vingut la pandèmia, i aquesta a mi m'agrada molt perquè l'any 2019 a Catalunya van entrar 203.000 persones de l'estranger. És una xifra semblant a la que vam observar el 2006 o el 2007. És a dir, ja estàvem recuperant una altra vegada, la pandèmia ho ha escapçat una mica, però han de sortir les dades del 2020 i crec que són bastant altes. Fins i tot en pandèmia han entrat moltes persones. 200.000 persones anuals. Penseu que si ho multipliqueu per 10 són 2 milions. Si són 2 milions amb una població de 7 milions i mig que som, imagineu-vos l'impacte que pot arribar a tenir. Les migracions, al principi, funcionen que necessiten un atractiu econòmic. Espanya va créixer molt, molta ocupació, etc., i va arribar a moltes persones. Però una vegada ells han entrat aquí,
la pròpia dinàmica i les xarxes familiars i es truquen, no cal ja que hi hagi un gran cicle econòmic perquè ja el mecanisme ja està, diguem, ja funciona sol i llavors et va venint la gent igualment, no? Per reagrupació familiar, amics, cosins, parents, etc. Llavors estem realment amb una entrada important d'immigrants. Molts, no només per treballar en els sectors que els nadius, diguem, ja no ens agrada treballar, sinó perquè hi ha una demanda creixent de serveis. I també nosaltres, com a població cada vegada més envellida, necessitem més persones que ens atenguin i hi ha una demanda creixent també de persones. Llavors, ja vistos quins són els dos grans canvis, diguem, que és l'augment de l'esperança de vida, la caiguda dels naixements i l'augment de les migracions, doncs tots aquests canvis demogràfics que no tenen aturador i que aniran continuant els propers anys, doncs representaran tota una sèrie de reptes per nosaltres. Jo sempre en destaco 4, però ara en interès del temps només en parlaré 2. Un és, hi ha un tema territorial, el famós tema del despoblament, que a Catalunya no ens afecta tant, a Castella-La Manxa, a Castella i Lleó és una cosa tremenda, s'estan buidant pobles però per segons, i a Extremadura, Galícia, Astúries, però aquí a Catalunya Déu-n'hi-do el que s'aguanta el poblament. L'altre és el tema de les desigualtats socials. Nosaltres sí que veiem que hi haurà cada vegada molta més desigualtat entre la població, però això mi toca més la sociologia, l'economia. Els dos que jo volia tractar avui és el tema de la cura de la gent gran. Això sí que és un repte important perquè, com hem vist, estem en uns processos d'envelliment continuat. A mesura que nosaltres ens fem grans, necessitem més atenció i el que també se sap és que l'augment de l'esperança de vida es tradueix en part en anys en bona vida. És a dir, si nosaltres guanyem cada dècada 2 anys d'esperança de vida, n'hi ha un que el viurem en bona salut, però l'altre més justet. Llavors, és veritat que guanyem anys de vida amb salut, però també guanyem anys de vida amb mala salut. I llavors això vol dir que durant més temps necessitarem cuidar la nostra salut. Llavors aquí nosaltres ens han encarregat molts treballs, però un dels treballs... Nosaltres vivim en una societat on molta de la cura de la gent gran cau sobre les esquenes de la família. I dins d'aquesta família de les dones. I això ha sigut possible en molts casos perquè les dones, algunes no han treballat fora de la llar, etc. Ara, la situació està canviant i les ganes que pugui tenir la població de cuidar una persona gran estan canviant. Però els costos que tindrà externalitzar tota aquesta cura els haurà de pagar o l'estat del benestar, els nostres impostos o les nostres butxaques. Llavors, a Holanda el 50% de la cura de la gent gran està externalitzada. Aquí encara no, aquí descansa molt sobre la família. Ara, les bones notícies per a la majoria de vosaltres, de la generació que sou vosaltres, això no m'entretindré, però em serveix per dir que la gent que els pares dels baby boomers, que sou molts de vosaltres, jo crec que sereu la generació de la història que tindreu, us cuidaran millor. Perquè molts de vosaltres sou jubilats relativament joves, molts no teniu els pares vius, però us heu reproduït bé. Teniu fills. Llavors això, nosaltres vam calcular que aquestes generacions del 1940, 50, a nivell de disponibilitat de parentiu quan siguin grans, estan ben nutrides, estan ben servides. I com veu tenir molts els fills joves, quan els pugueu necessitar més o menys ajudes, els vostres fills seran jubilats joves i tindran temps per cuidar-los. Llavors, nosaltres hem calculat que per la gent nascuda, aquí està apuntat aquí, no ho veig jo perquè tinc presbícia ja, però em sembla que era del 1950 o així, que era... No heu de patir per res. Perquè teniu una conjuntura familiar bona.
Ara jo m'he fotut. Perquè, clar, molts de nosaltres, molts no han tingut fills, bé, jo els he tingut, però de la meva generació no han tingut tants fills. Al no tenir tants fills, i si els hem tingut molt tard, quan tu probablement necessites ajuda, els teus fills encara estan treballant i no quadraran. Llavors nosaltres hem fet aquests models i ens surt que aquestes generacions, els pares dels baby boomers, s'us compensarà per haver contribuït al sosteniment de l'estat del benestar i haver pagat les pensions de tothom durant molts anys, i haver generat tanta canalla, doncs treu ben atesos fins als últims dies. L'altra cosa que preocupa molt, i és el que surt sempre als diaris, i l'altre dia el ministre Escrivà ja va fer, diu que volen canviar, tot el dia estan suggerint coses per canviar el càlcul de les pensions, és el tema de com es pagarà la factura de tot això, de l'estat del benestar. Llavors, clar, aquí el que s'ha de saber és que nosaltres vivim amb el que se'n diu una economia generacional. I en funció de quin moment de la teva vida estàs, poses més a la caixa o guanyes més. Per exemple, un nano viu dels seus pares i de l'Estat, que li paguen les escoles, els mestres, les llonces, i els pares que li paguen el menjar, les extraescolars, etc. La gent gran, si tenen estalvis, poden ser ingressos altres, però si no tenen una pensió pública, i també van a la sanitat, etc., i també és un diner públic. Llavors, les persones de 40, 50 anys hauríem d'estar més o menys sanes, no gastem tant, paguem molts impostos, i llavors amb aquests impostos es reparteixen els més petits i els més grans. Clar, això està bé, o ha estat bé fins ara, perquè hi havia molta gent en edat de pagar més que rebre, i relativament poca gent en edat de rebre més que pagar. Jo crec que aquest país ha desenvolupat un sistema relativament generós de l'estat del benestar gràcies al caudal, diguem, a l'afluència demogràfica que hi ha hagut. I com hi havia tanta gent, no s'havia de mirar massa prim de fer bons números i de portar una bona comptabilitat. Ara, què passa? Que a l'arribada en massa de gent gran està tensionant el sistema i diu, això no ho hem calculat bé, a la gent l'hauríem d'haver fet pagar més anys, i a sobre no només viuen 10, sinó en viuen 20, en viuen 30, i volen una pensió durant més de temps. Llavors, diu, ara això ho hem de recalcular. Jo el que els he dit, que a mi m'han convidat al Congrés dels Diputats, al Pacto de Toledo, perquè els digués, diu, escolta, no feu pagar a la gent perquè són molts, perquè també eren molts quan pagaven. Ajusteu perquè vivim més, però no perquè siguem molts. Però bé, ells tenen un problema greu amb la tresoreria, i si no ho treuen dels pressupostos, però probablement el que faran és anar posant traves perquè els surtin els números, perquè realment el canvi que ve és gran. Tot això com es tradueix a Catalunya? Doncs aquí, no sé si heu vist mai unes piràmides de població, això és com si fos un castell d'aquests que fan els castellers, però al sota hi ha els nens i els adults estan a dalt. I normalment l'ideal, si no hi ha que tingui forma de piràmide, és a dir, sempre hi ha més nens que gent gran. Aquesta és la piràmide de l'any 1991, que com podeu veure s'estava estrenyent una mica per sota a causa que havia baixat la fecunditat. Aquesta és la piràmide del 2020, on hi ha tot aquest gruix de la població que tenim entre 40 i 60 anys, allà és on estem tots. Demogràficament és una bona piràmide per omplir la seguretat social, perquè és aquestes edats on la gent té els salaris més alts. I ara les cohorts o les generacions més nombroses estan col·locades en les edats on els salaris són més alts, i per tant cotitzen per més diners. El problema és que la nostra seguretat social està molt mal muntada i paga coses que no hauria de pagar, i que les ha pagat perquè com els sobraven els calés no sabien on posar-los, però hi ha coses que els haurien de pagar amb impostos i els altres els haurien de pagar amb les contribucions. I aquesta és la piràmide que s'espera
a l'any 2033 a Catalunya, que encara que està previst que creixi la població, però com veieu es va envellint i a sota queda així tirat. Llavors he fet les de Sant Climent, i mira, Sant Climent és un oasi demogràfic. Si Sant Climent fos un país no ens hauríem de preocupar de res, perquè és un petit miracle el que ens ha passat a nosaltres. Mira, jo vaig calcular, això és la piràmide de l'any 1991, aquí us he posat la piràmide de 1991 a Sant Climent i la piràmide de Catalunya a darrere en verd del 1991. I veieu que en aquell moment eren bastant semblants les dues piràmides. I jo he calculat que un de cada 1.500 catalans és climentor. Que no està mal, perquè si tinguéssim una de cada 1.500 accions d'Inditex serien molts carrers. Però fixeu-vos, a la 2020 a mi em va sorprendre molt, perquè vam tenir un segon baby boom. Jo un any vaig calcular que crec que Catalunya Sant Climent era el poble de Catalunya o d'Espanya amb una natalitat més alta. Cada 1.000 habitants van néixer més nens que qualsevol altre lloc de Catalunya. És a dir, a diferència del conjunt d'Espanya i de Catalunya, que els fills del baby boom no es van reproduir tant com i va haver una pujada però molt petita, a Catalunya, a Sant Climent, hem tingut una rèplica de la mateixa magnitud. Home, això està bé per mantenir, de fet estem creixent en població, tenim 4.100 habitants, hem anat creixent, i aquesta, la nostra projecció pel 2033, que no queden tants anys, queden 12 anys, hem calculat que arribarem als 4.530. Per què? Perquè està arribant gent de fora i perquè tenim tota aquesta població jove que encara que reprodueixi poc, alguna criatura generaran i per tant s'espera que per la pròpia inèrcia demogràfica de Sant Climent seguim creixent, vull dir que no estem tan malament. I ara acabo ja, per agrair-vos la vostra paciència, amb aquestes projeccions mil·lenàries. Però són unes projeccions mil·lenàries que serveixen per Sant Climent i pel planeta Terra en general. La fecunditat actual del planeta Terra està als 2,4 fills per dona. Vull dir, el planeta Terra encara no ha entrat en fase d'autoextinció demogràfica. Perquè cada dona d'aquest planeta, si les ajuntessin totes, genera 2,4 criatures. Però fa 30 anys aquesta xifra era de 4,7 o gairebé 5. Vull dir que anem baixant. A la que passem del llindar de 2, de menys, la gent s'extingeix molt ràpidament. L'espècie cau en picat. Mireu, aquesta és la projecció de Sant Climent pels propers 1.000 anys, assumint que en promig totes les dones d'aquest poble tinguessin 2,1 fills per dona al llarg de la seva vida reproductiva. Com augmentaria l'esperança de vida i no ens moriríem, seguiríem guanyant l'esperança de vida, jo he calculat que l'any 2030 Sant Climent podria arribar als 6.000 habitants. Però 1.000 anys per arribar-hi. Però bé, no ens extingiríem, tindríem 2,1 fills per dona, que és un justet per mantenir-s'ho, però com guanyaríem esperança de vida, aconseguiríem pum i arribaríem als 6.000. Això tancar les fronteres. L'únic que hauríem de fer és que s'emparellessin amb de Viladecans, els de Viladecans aquí, per no anar malmetent l'espècie, per no barrejar-nos. Però fixeu-vos, ara faré el mateix escenari amb 1,6 fills, és a dir, només mig fill menys. I el resultat és aquest. Vull dir que jo he calculat, em sembla que he vist abans que al 2.400 quedarien 100 persones, o 50 em sembla que no sortim. És a dir, de 2,1 fills a 1,5 o a 1,6, mig menys, que semblaria que no és res de l'altre món,
L'impacte que té això és que cada vegada que se substitueix la generació causa un 25%. Cada ronda un 25 menys, un 25 menys. Per tant, aquí teniu els dos escenaris. 2,1 fills a Sant Climent garantirien arribar als 6.000 habitants l'any 2020 i amb 1,6 fills ens quedaríem amb 0 habitants al 3.000. Podem quedaria 1 o 2, l'último Clinton. Dit això, és veritat que es parla molt del canvi climàtic, etc. Però jo crec que cal parar atenció a la xifra global mundial. Estem al 2,4. Probablement en els propers 20-30 anys les Nacions Unides considera que ja arribarem als 2, per sota dels 2 a nivell planetari. Ara l'única regió del món que creix molt ràpidament és l'Àfrica subsahariana. Però Xina, que era un gran país, està amb una fecunditat del 0,95. Índia jo crec que està a punt d'arribar a sota del 2. Amèrica Llatina pràcticament està a sota del 2. Europa ja ho està tota, Estats Units també, Austràlia també, i només queda el Magreb, Iran, per exemple, està per sota del 2, Marroc jo crec que s'hi està apropant, països com Bangladesh, etc., també ha baixat molt, i l'únic que queda és l'Àfrica subsahariana. El dia que l'Àfrica subsahariana ja caigui, doncs fixeu-vos quin panorama, és a dir, la força que té la demografia només amb mig fill menys. Això passarà, la nostra demografia és de 1,2 o 1,3. Vull dir que per mantenir la grandària de població de Catalunya, això li està passant a Catalunya, des de fa temps. El que passa que ho hem compensat amb immigració, i sempre ha sigut així. Per tant, depèn bastant de nosaltres cap on tira la curva i ja està. Només us volia explicar això. Moltes gràcies i espero que us hagi una petita introducció a la demografia que us hagi agradat. Gràcies. Bé, mentre posem un tema aquí a la pantalla, agrair a l'Albert mentre solucionem aquest tema tècnic, agrair a l'Albert la seva magnífica xerrada feta d'aquesta manera tan entenedora. I ens hem quedat una miqueta més tranquils amb els missatges que ens ha anat enviant, no? No sé l'efecte que cau amb els altres. Sí que ens ha animat a reproduir-nos una miqueta més i els que ja hem fet la feina de reproducció sembla que tinguem garantit una bellesa amb unes certes garanties, no? Sigui com sigui, ha estat un luxe tenir-te avui aquí. Per tots nosaltres ha estat un luxe tenir un Climentó que té una important projecció internacional, tenir-lo avui aquí, haver tingut un dels experts més importants en demografia del nostre país. No, home, no. A continuació farem el que per dir alguna cosa seria més estrictament la cloenda d'aquest acte i de tot el 1050è. Celebrar 1050 anys és un aconteixement important que no gaires poblacions tenen ocasió de celebrar. Per això era important commemorar aquesta data posant de relleu el nostre passat i la història dels homes i les dones que ens han precedit. Gent vinguts d'arreu que amb el seu esforç, tenacitat i resiliència han fet que nosaltres tinguéssim unes millors condicions de vida. Teníem un deute amb la nostra gent,
un deute amb els qui mai han sortit en els llibres d'història, amb els que fins fa poques dècades mai van tenir l'ocasió d'aprendre a llegir i escriure perquè faltaven mans per fer les feines del camp i les de la casa. I amb les generacions que més tard van anar a aquelles escoles on els hi feien recitar els noms de rius llunyans o les gestes de reis forasters, però mai els hi van explicar la història del país on ells havien nascut. I ens van prohibir parlar la llengua que ens havien transmès els nostres pares. I és que fins fa poques dècades tots hem estat analfabets de la nostra pròpia història i del nostre país. Celebrem 1050 anys de l'existència de Sant Climent. Durant aquest mil·lenni llarg han succeït molts aconteixements que podríem dividir en dues etapes diferents. El llarg període d'un miler d'anys on la població va mantenir una forma semblant de vida visquent de l'agricultura, amb petits canvis en els conreus, en les eines que utilitzaven i la comercialització que feien, però sempre abocats a la terra, fes fred o calor, pendents de si plovia poc o massa i sempre treballant incansablement perquè la seva supervivència depenia de cada collita. Fins fa 50 anys, i els darrers 50 anys hi ha hagut un període, en aquest període ha desaparegut la pagesia i això ha comportat canvis importants en la nostra forma de vida, en el teixit social de la població i en les relacions econòmiques i socials. Fins fa 50 anys, Sant Climent era un poble més homogeni que l'actual, on els climentons vivien de forma similar, compartien preocupacions i interessos i coincidien en els mateixos llocs quan anaven a treballar o feien festa. Tothom es coneixia, això creava vincles i tots els climentons tenien la percepció que formaven part d'una mateixa comunitat. Ara el nostre poble és més gran, més divers, més obert, la gent treballa en moltes ocupacions diferents i un dels reptes que tenim és mantenir l'arrelament i el sentit de pertinença a la nostra població. Aquest és un dels objectius que ens han impulsat a commemorar el 1050è aniversari. Tenim la sort de viure en aquest poble on s'hi està bé, cosa que també passa en altres llocs, naturalment. Tant si hem nascut aquí, com si hem escollit aquest lloc per tirar endavant el nostre projecte de vida, o si hi som per pur d'atzar, aprofitem-ho i arrelem-nos a Sant Climent. Arrelar és establir-se de veritat, sentir el poble com a propi, conèixer el que t'envolta i sorprendre's quan s'hi produeixen canvis. Hi ha una enorme diferència entre estar al poble i viure al poble. Estar arrelat vol dir ajudar a crear comunitat. Significa intentar conèixer com funciona la societat que tenim més propera i ser conscient dels problemes comuns del lloc on vivim. És tenir una relació cívica amb l'entorn i buscar espais comuns per compartir inquietuds i experiències. L'arrelament és tot el contrari a viure en ciutats i barris despersonalitzats i tenir com a única distracció anar a centres comercials i altres espais de consum massiu, llocs impersonals on la identitat queda relegada a un segon pla i on l'únic que importa és el consum pel consum. L'arrelament també és rebutjar l'individualisme creixent de la nostra societat i la pèrdua de valors que debiliten els lligams comunitaris i fomenten la indiferència i la manca de compromís amb els altres. Ara tenim al nostre abast moltíssimes més possibilitats de les que mai havien tingut els nostres avantpassats. Un bon nivell d'ensenyament, una millor qualitat de vida. Podem viatjar amb facilitat, conèixer coses noves,
i enriquir-nos amb experiències que ells mai s'haurien imaginat. Aprofitem-ho i alhora mantinguem l'arrelament i el compromís amb el lloc on vivim, perquè això ens aportarà identitat, benestar i sentir que formem part d'un lloc. Arrelem-nos a Sant Climent més fort que mai i, sobretot, ajudem els altres a que també ho facin. Fem-ho ara que el Covid sembla que s'acabi i és del tot necessari que els carrers i les places tornin a omplir-se de gent i d'activitats. Apuntem-nos a les entitats i associacions i participem en els actes que organitzen i, sobretot, recuperem la història per no perdre ni els orígens ni la identitat d'aquest poble i d'aquest país que tant ens estimem. Gràcies a tots per haver fet possible el 1050è aniversari de Sant Climent de Llobregat. Moltes gràcies.